Bona tarda, regidora de Cultura, membres i coordinadors dels clubs de lectura. Benvinguts un any més a la inauguració del curs de 2025-2026 de la Biblioteca de Figueres. Aquest mes de setembre ens hem vist a la premsa, com passa molts anys, que surten tot de notícies de clubs de lectura que afloren per tot arreu, a les biblioteques, però també en llocs inhòspits com espais de memòria històrica, cellers i també les llibreries. Nosaltres tenim més de recorregut, però és molt interessant veure com la lectura, no, es comparteix i és present a molts i molts llocs. Per nosaltres els clubs de lectura són, doncs, com us deia, la més important activitat de foment de l'activitat lectora que portem a terme. Els clubs de lectura són un punt de trobada, d'intercanvi d'opinions, de compartir experiències de vida en el marc d'una lectura compartida, plena de matisos i de coneixements que individualment segurament no hauríem escollit, no hauríeu escollit. És per això i per la implicació dels conductors, no, que tenen un èxit ben notable. Enguany hem programat 14 clubs de lectura. Els esmento breument. Un club de lectura infantil per infants de tercer de primària, un club juvenil, 5 de narrativa, un de poesia, un de teatre amb 2 trobades mensuals, un d'òpera, un de lectura fàcil, un de memòria democràtica, un de benestar emocional i un dedicat a la figura del filòsof Francesc Pujols. Ho fan possible els nostres coordinadors de clubs amb gran bagatge lector i actitud engrescadora. Són, d'una banda, els que treballen aquí a la biblioteca, la Iolanda Alcalà, la Magda Bosch, l'Albert Carol i la Cristina Jutge, i per altra, en Lluís Bosch, la Xixón Eres, l'Enric Tobert, en Miquel Aguirre i en Xavier López. Ells seleccionen les lectures, dinamitzen les sessions, organitzen activitats complementàries i són el vostre referent en la tria de lectures. A més, des de la biblioteca també donem suport a altres clubs de lectura que sorgeixen en associacions culturals, centres d'ensenyament o en pobles propers. Són una vintena de clubs de lectura externs, per citar-ne alguns, i ara no voldria que ningú... Lledó, Portbou, Cabanes, Terrades, Viure, Albanyà, Darnius, Riumors, l'Armentera i associacions com l'Associació de la Gent Gran de Figueres, la Fundació Sant Vicenç de Paül i me'n deixo uns quants. Des d'aquí estem en contacte amb els coordinadors d'aquests clubs, són els que ens posem en contacte, ens envien les seves llistes. Generalment són persones entusiastes que de manera altruista tiren endavant l'activitat i nosaltres els facilitem els llibres i també compartim maneres de fer, els assessorem i ells amenitzen les sessions. Des d'aquí, però, volem tenir un record per Margarita Muñoz, que aquest any no hi és, coordinadora del Club de Lectura d'Albanyà els darrers anys i que ens ha deixat fa unes setmanes. Així doncs, tant els clubs de lectura propis com externs posen un gran nombre de llibres en circulació. Aquest estiu piles i piles de caixes i llibres que provenien de la Central o d'altres biblioteques de Catalunya o de la Central de Biblioteques de Girona anaven arribant i l'engranatge anava funcionant perquè avui, al final de l'acte, pugueu recollir tots els llibres que estan aquí a la sala d'actes. Tot seguit, passo a presentar-vos el nostre convidat d'enguany, en Jaume Cristòfol Pons a l'Horda. Aquí ja havíem convidat l'any 2001, que va venir per parlar de la seva novel·la Ciutat de Mal al Club de Lectura Experimental de l'Albert Carol. En Jaume Pons a l'Horda és un poeta mallorquí, traductor, crític literari, editor, professor d'escriptura creativa i gestor cultural. És llicenciat en Filologia Anglesa per la UIB i té un màster en Teoria de la Literatura i Literatura Comparada de la UAB i un altre en Gestió Cultural a la UOC. Els seus llibres destaquem els poemaris Riu Bèstia, Mil Súmums, El Corc, així com l'assaig Les cendres de Pasolini. Aquests dies hem tingut exposats els seus llibres i els trobareu aquí a la biblioteca per si els voleu agafar en préstec. També ha participat en un volum col·lectiu dedicat a Josep Maria Llompart. Aquest any se celebra l'any Llompart i ell n'és el comissari. També és traductor, ha traduït al català a autors anglesos o americans, Walt Whitman, Penelope Fitzgerald, William Wordsworth, Elizabeth Bishop, Edgar Allan Poe, William Blake o Iris Murdoch, el recent La Campana, que tenim aquí també. Treballa com a editor de col·leccions de narrativa a l'editorial Lleonard Montaner. Com a gestor cultural ha organitzat nombrosos actes en què ha ajudat a projectar les obres de figures contemporànies o d'altres generacions. És col·laborador habitual d'Ara Balears i recomana lectures al podcast L'Illa de Mayans i al magazín de Tard de la Selva.
Per la seva tasca ha rebut guardons com el Premi Ciutat de Palma Joan Alcover de Poesia, el Premi Bartomeu Rosselló Pòrcel, el Premi Ciutat de Tarragona de novel·la Pini Soler, el Premi de la Crítica Serra d'Or o el Premi Cavall Verd Rafael Jaume en 2 ocasions. Esperem que en siguin molts més els propers anys. Moltes gràcies a tothom per ser-hi. Agraïm a l'Associació Gironina de Sords i la Ivet Coll de Carrera que avui la seva presència farà accessible aquest acte, que després també publicarem al canal YouTube de la Biblioteca, i tot seguit convido a la regidora Mariona Seguranyes a adreçar-nos unes paraules. Bon inici de curs i després recolliu el llibre. Fins ara. Moltes gràcies, Nati, per aquestes paraules de benvinguda. De fet, avui és un dia molt especial. Recordo que l'any passat també hi havia aquesta sala plena a vessar. Per tant, crec que podem estar molt i molt orgullosos de la nostra Biblioteca Fages de Climent. I per endavant, el meu agraïment a l'equip de la Biblioteca Fages de Climent, a tots els conductors dels clubs de lectura, que és una feina ingent, com ara ens ha estat detallant la Nati, de rebre els llibres, d'organitzar, coordinar, fer els grups, la tria de les lectures, etc. Això, perquè sigui un èxit, hi ha molta gent que està treballant a darrere. Per tant, el meu agraïment per tota la tasca que porteu plegats des de la biblioteca i a la seva directora. De fet, des de la Biblioteca Fages de Climent oferim 14 clubs de lectura, que això suposa gairebé 300 persones que es troben mensualment a la biblioteca per llegir, per compartir, per reflexionar. Un element molt important en el nostre present. La lectura és una eina, jo diria que és l'ansiolític més a l'abast de tothom. Ens trobem en un moment en què tots tenim el mòbil com un referent que, com aneu llegint, per exemple, com la Maria Rojas o altres, ens puja el cortisol, això que està tan de moda, i el que acaba passant és que arriba un punt que tu ja no pots pensar, ja no ets amo de la teva ment ni dels teus pensaments. Per ser una persona amb una reflexió crítica, cal llegir, cal reflexionar, cal trobar un espai de pensament propi. I això és la lectura. És aquest recolzament, és aquest reducte, és aquest espai d'intimitat que a través dels vostres conductors de lectura us conviden cada vegada, cada dia que us trobeu aquí, a fer una part més del llibre i posar damunt la taula diferents temàtiques, molt diferents, molt diverses, però això ens permet tenir un pensament crític. I això és importantíssim a la societat en la que ens trobem, on estem intoxicats constantment des de diferents notícies, de tendències d'un costat, de l'altre, i al final perdem el nord. Per tant, la lectura, el treball de reflexió és bàsic per tota persona que viu en una democràcia. De fet, a banda d'això, també volia fer la reflexió que des de la biblioteca també es dona suport als clubs de lectura externs, en concret són uns 25, entre instituts, escoles i pobles de l'Alt Empordà, és a dir, això és una feina més que s'afegeix a l'equip de la Biblioteca Fages de Climent, que ho fan amb molt de gust, i per altra banda, una reflexió econòmica des de la partida de funcionament de la biblioteca, el 80% s'adreça en aquestes activitats de cursos de lectura, per tant, i cursos de lectura de contes, etc. Per tant, l'activitat que porta la Biblioteca Fages de Climent és ingent i estem molt contents perquè també fa un treball social molt necessari. Avui és la gran prova. Us trobeu aquí tots plegats, que fa moltíssim que no us heu vist, us activeu mentalment, ara estava parlant amb la Cels, la mà de cursos i clubs de lectura, la que està connectada, com molts de vosaltres. Això és importantíssim, perquè ens fa sentir vius, perquè ens fa sentir contents, satisfets. Per tant, jo us convido a no abandonar aquest ansiolític natural que, de fet, ja feien lectors des del segle XVIII, XVII, XVI. Això ens fa més lliures, això ens fa més savis i també ens fa més feliços, no? Què voleu més? Jo, per cloure una mica aquesta entrada, us volia llegir un poema del bon amic Àlex Susana, amb la recopilació que acaba de publicar Vien Edicions, que també trobareu entre els llibres de novetat, i que precisament fa una reflexió, ell com era poeta i com era escritor, sobre la literatura, no? I aquest poema diu Natura morta. Diu, damunt la taula descansen uns llibres, unes ulleres, un quadern, un llapis, l'utilatge d'algú que ha malgastat el seu temps llegint i escrivint, tractant d'enllistir un o altre poema, on entrar i reposar, o bé encauar-se, encauar-se, després d'un dia poc afortunat. Abans encara hi havia qui alçava temples, fins i tot magnes catedrals. Ara ens conformem, entrada la nit, amb una balma, un entrant qualsevol,
on de fugir aquest excés d'intempèrie i amagar el fred que per dins ens desbasta. Jo us convido a no conformar-vos i seguir agafant el llibre abans d'anar a dormir i anar acompanyat dels llibres, que són una gran riquesa, però a més això ens farà sobreviure i poder subsistir en el món que vivim. Moltes gràcies. És el nostre conferenciant, que tinc moltes ganes d'escoltar amb tot el bagatge que ha portat. Gràcies. Molt bona tarda, molt bona gent. Primer de tot, vos vull donar les gràcies. Bé, primer de tot retirarem això perquè me pugueu veure una miqueta millor per si me voleu fer fotos, etc. Així queda fantàsticament bé. Primer de tot, vos vull dir que estic molt impressionat perquè jo sóc una persona molt vinculada en tots els països catalans. Soc en Jaume C. Pons a l'Orde. Vaig néixer a Mallorca, mon pare de Menorca, visc a Vilafranca del Penedès i vaig allà on me convidin. En la qual cosa això significa que hi ha dies que fins i tot he arribat a recitar per les cadires. I les cadires han acabat tan contentes que tothom que s'hi seia era un goig. I clar, jo no sabia, no sé mai normalment les expectatives, però veure aquesta sala plena d'aquests rostres lluents, de les vostres mirades expectants, és emocionant i m'heu fet posar la pell de gallina. Per tant, vos dono les gràcies. I no només vos dono les gràcies per haver vengut avui, vos dono les gràcies per en la situació com us trobam ara ser una estructura d'estat. Una estructura d'estat secreta, oculta. No crideu gaire l'atenció perquè quan ho sàpiguen de dalt vos massacraran. Perquè com han intentat massacrar i han aconseguit deixar-nos com mos han deixat. I el vostre exemple de dedicació, de consagració, de constància, que cada mes llegiu llibres que potser en un principi no vos interessen, però que vos duen cap a la reflexió, cap a la passió, cap a l'odi visceral. No, perquè mos ha dit aquest llibre, hòstia! Doncs això és meravellós, perquè crea un diàleg, perquè crea una comunitat, perquè crea un teixit social, en una situació en què estem en divisions, en baralles, en lluites, i en persones que tenen molts seguidors a les xarxes, com bé apuntaven ara, i se pensen que tenen tot el dret de dir que la lectura no serveix per res i que ens deixem anar d'ínfoles, que no som tan especials i que no som millors persones per llegir. I jo diré, vostè té tota la raó, senyora, no som millors persones per llegir. No hi ha ningú que sigui millor que l'altre, però tampoc no ho som per no llegir. I aquesta és la diferència. I vostè té dret a expressar la seva opinió, però vostè a mi me deixi continuar llegint. I no munti aquí un tinglado de la rehòstia amb el tema de llibres que mos pensant que són elitistes. Per què no? Jo avui vos venc a parlar d'una passió que compartim. No hem nascut en el mateix lloc, segurament en la majoria de vosaltres no mos hem vist mai abans. Jo espero que el destí mos reservi més trobades en el futur, però no ho sabem. Però sí que és vera que avui hem coincidit en aquest instant i en aquest espai, a la Biblioteca Falles de Climent, i vull donar les gràcies per aquest miracle. I vos vull dir que, malgrat totes les nostres diferències, com a mínim compartim un fet, que és la passió de llegir. Ai, que sèrio que m'he posat de sobte. Per tant, vull donar les gràcies, evidentment, a aquest fantàstic equip de la Biblioteca Falles de Climent de Figueres. Jo ja hi havia estat, jo ja havia vengut amb un d'aquests meravellosos, fantàstics clubs de lectura, en aquest cas conduït per Albert Carol, amb el grup de lectura experimental. Apuntau-vos-hi tots, que sigui un overbooking i que diguin que fa tanta gent llegint literatura experimental, és increïble. Però jo ara escoltava els números i me sembla bastant impressionant. És bastant impressionant. I vos felicito també perquè no són uns números convencionals. Però aquí és on una vegada més se demostra que les lletres són poderoses. També vull donar les gràcies a vosaltres, perquè sou aquí avui i a més m'han dit, Jaume, quan he arribat en el principi no hi havia gaire gent. Jaume, potser no ve gaire gent, són els Premis Bertrana. Jo, alerta. I per tant diu, hòstia, què passarà? Mira, jo en venguin 5, en venguin 50, posaré el mateix entusiasme.
que a més la paraula entusiasme és molt important, perquè entusiasme, etimològicament, que significa anar a l'arrel de les paraules, ve de enthusiasm. Zeus. Zeus no se sap encara si és de Zeus, el déu grec, totpoderós, que va passar a la mitologia romana com a Júpiter, o de Déu. Sí, com sigui Déu o Zeus, són allà enmig. Enthusiasm significa aquella persona posseïda per Zeus o per Déu. Per tant, una persona que està tocada de l'entusiasme està en connexió amb la divinitat. I en un món en què potser no anem tant a missa, dic tant perquè a vegades hi anem, que no tenim estructures polítiques, o que cada vegada són més febles, o que cada vegada són més massacrades per les fake news, per les notícies falses, per els enganys, per les enganyifes. En un moment que estem tots bastant desconcertats, que geopolíticament tenim dues guerres molt a prop, que tenim un nou genocidi, que ens pensàvem que després dels camps de concentració no haurien de tornar a viure un genocidi i l'estem tornant a presenciar. Disculpes i gràcies. Doncs, amb aquesta situació hi ha com un sentiment d'apocalipsi, estem pitjor que mai. Jo dic que mos calmem una miqueta, i ja en el bany ja ho he dit, però pitjor que mai no estem des del principi que a mi me parlin d'un mal de queixal a l'edat mitjana. Com a mínim ara tenim dentistes, bona gent. No, això és per relativitzar, dir-vos que és vera que les coses estan molt complicades, però sí que és vera que hi ha un element que jo fa molts anys que predic com un capellà allà on me volen sentir, que dic que una cosa que ens salvarà en aquest món caòtic, complex i a vegades terrible, sovint degradant i molt depriment, és aquesta passió, és aquest entusiasme, és aquesta cosa que ens connecta amb un fet no material, no pràctic. Per què ho dic per això? Perquè, clar, vivim en una societat capitalista i no ho podem negar. El capitalisme és un sistema econòmic que ens diu que cada vegada hem de gastar més, que hem de comprar més, que hem d'invertir més. No demana un decreixement, que és el que necessitaria el nostre món en una situació ecològica complexa, en una situació de control poblacional. Clar, vull dir, no, el capitalisme diu cap en el fons. I, per tant, en un món que vol que gastem més, que vol que invertim més, que a més mos dona cada cop menys temps, resulta que mos trobam aquí, a Figueres només, en tots aquests clubs de lectura que desafiau l'ordre imperant de les coses. L'ordre imperant de les coses. Tots vosaltres sou revolucionaris. I a més, això ja és broma, evidentment, perquè no, ni comprau els putes llibres. Això, les editorials diran, oh! No, biblioteques, oh, sí. Doncs és que sou revolucionaris i per això sou tan importants. Perquè vosaltres no podeu ser mesurats amb un fet numerístic, crematístic, consumístic. Vosaltres vos allunyau dels ordres imperants, corre, novetats, històries, cap aquí, cap allà, i deix. Vull una estoneta per llegir el meu llibre. El llibre que he llegit aquesta setmana, que vaig en les meves companyies i l'he de discutir. I aquesta setmana me discutiré en na Paquita, perquè sé que a na Paquita li haurà agradat, i a mi no. Això també vos dona com un vigor, com una energia, les endorfines comencen a sortir dient, a veure quina una diré avui, a veure si aconseguiré despertar en aquesta gent. O hi ha vegades que després tots deis això és una obra mestra i no heu de discutir. Però, com molt bé han apuntat, per tant, gràcies per aquestes entrades fantàstiques, no se tracta que mos agradi tot el mateix. Blasfèmia. Malament anam si mos agradés tot el mateix, perquè en aquest moment seríem autòmats. No, discutim, però discutim civilitzadament, amb arguments, que cada vegada n'hi ha menys, que ja en el Congreso de los Diputados ja ni els fan servir els arguments. Fa molts anys que jo estic esperant aquí qualcú que argumenti i no en veig d'arguments. No, estic en contra vostè, a veure per què, i no m'ho acaba de dir per què, aquell senyor. Però aquí, en canvi, vos estimulau mentalment i emocionalment. I això és fonamental. I, evidentment, no puc no parlar sense abans donar les gràcies en els llibres.
no són només aquests objectes de paper que existeixen gràcies a la impremta Gutenberg, que varen veure que a partir d'un sistema mecànic en podien imprimir més i no havien d'anar lletra per lletra fent-los. O no necessitaven un munt de monjos dintre del monestir i ja, com en el nom de la Rosa, que de tant en tant s'enverinaven els uns amb els altres. Toma! Amb aquesta cosa negra aquí. No, els llibres no són només objectes. I segurament les persones que coincidim aquí entenem que els llibres tenen alguna cosa especial, que supera la seva naturalesa objectual. Els llibres tenen tant de pes a les nostres vides perquè són més que aquestes coses. Són objectes que ens recorden fets importants de la nostra existència. Són elements que ens fan recordar que, com de l'escriptor i poeta Blai Bonet, ens ajuda a tornar a passar les coses pel cor. Recordar. Insist, l'any que ve serà any Blai Bonet. Ja el celebrarem com toca, tranquils. Enguany he estat comissari en Llompart, no ho seré d'en Blai Bonet. No m'haureu de suportar en aquest sentit, ja n'he tingut prou. Però dir-vos que hem de recordar constantment i els llibres ens ajuden a recordar. I a més, els llibres estan associats a moments fonamentals de la nostra existència, si no és que la fonamenten des de la mateixa base. I per tant, jo aquí, ara, avui, amb vosaltres, vos puc dir que a mi els llibres, i per això els estic tan agraït, me varen salvar la vida. Els llibres a mi m'han salvat la vida. Pausa dramàtica per veure. He volgut començar amb el fet de llegir com a salvació. Aquí on me veus, i gràcies a la literatura, gràcies als llibres, estic aquí avui amb vosaltres precisament. Jo vaig poder viure. Jo vaig néixer a un poble de Mallorca. Segurament hi heu passat si heu anat del centre de Silla cap a la Serra de Tramuntana, en el santuari de Lluc, perquè el meu poble és el darrer que queda abans d'arribar cap a la part alta. Se diu Caimari. És un poble que quan jo hi vaig néixer érem uns 300 habitants i tenia forn, però el varen tancar, perquè na Maria se va jubilar i després van dir nanai. No hi havia en el seu moment biblioteca, ara en tenen una, ara, se va obrir fa uns quants anys, fa no sé si 10 o 15 anys una cosa així, però a la meva època no n'hi havia. I el que hi ha són molts bars, perquè la gent ve aquí, se quedi ben anestesiada i no emprenyi. Vinga, així una estoneta. Clar, és molt mal de dur, néixer aquí. Però a mi, a més, me va passar el que diuen un plus. O sigui, a més d'aquesta situació poc favorable, jo vaig patir una cosa que a la seva època eren coses de criatures, però resulta que amb els anys li han donat un nom més tècnic. Ara li diuen bullying. Però eren coses de criatures. Són ninades, són jocs, aquí no sé què. Bona gent, no és una xerrada sobre bullying, però tinc moltes hores per explicar moltes anècdotes, només una petita manera de resumir-ho. Jo sabia que pel fet de sortir a casa meva i trobar-me amb les altres criatures de la meva edat seria sistemàticament massacrat. M'insultaven, me tiraven pedres, me rompien la roba, no podia viure, no podia existir. Per tant, què vaig fer? Supervivència. No sortiré, me quedaré a casa. I estar tot el dia a casa és mal de dur. Ara va bé fer una volta i sortir, estirar les cames i caminar. Però clar, si no te deixen, qualque altra cosa han de fer. Per tant, vaig dir una solució. Llegir llibres, mirar pel·lícules i començar a escriure. I, per tant, formar-me. Anar pensant, anar desenvolupant una curiositat, un intel·lecte, unes idees, unes associacions, perquè com més llegeixes, i això vos passa a vosaltres que teniu clubs de lectura, un llibre, quan l'acabes, no s'acaba. Quan has acabat un llibre és que ja en tens 4 més a la llista, o 5 o 6, no, ara llegiré un altre llibre d'aquesta autora. No, resulta que aquesta traductora ha fet una cosa que... Els llibres són també motors, no només de vida, sinó de tot. I per tant, per mi els llibres
varen ser una clàusula de salvació. Per demostrar-vos, vos duc un poema d'un llibre meu que se diu Era, que ho il·lustra molt bé i que, en el final, el meu exemple és intranscendent. Què vull dir que és intranscendent? Vull dir, no importa que jo patís aquesta situació, és igual, tants anys després. Això ha desaparegut, però sí que hi ha un fet fonamental que mos parla de la manera com mos hem de comportar en aquest món, que és resistir, aguantar, no defallir. Per tant, jo, ja de ben petit, vaig aprendre el que era la resistència i la resiliència, que són característiques que heu de tenir per dedicar-vos a la lectura, en els clubs de lectura, a escriure i a viure. Només per viure amb una miqueta de dignitat cada dia s'han de tenir aquestes qualitats. I volia compartir aquests versos per començar i per encetar aquesta festa, aquesta orgia col·lectiva, amb altres. És un poema que se diu Pota de lleó i està en aquest llibre meu que se diu Era. Em varen electrocutar amb una torradora i una piscina d'aigua gelada. Em varen enverinar entre les mates mentre les guineus contemplaven la meva agonia. Em varen devorar trossets dins del frit de matances com el pelicà, el porc, a la rata que jo ja era. Em varen caçar com un cocodril i penjaren la meva pell a la trona de la reina. Em varen socarrar a la foguera, sonaven els càntics al meu voltant, hi havia cendres a la meva boca. Em varen decapitar i feren una navalla amb les meves vèrtebres. Em varen dilapidar, m'ofegaren, em varen fer tot el que varen voler i més. Però jo sempre tornava, sols perquè tu em digueres un dia, ho recordo, que jo no podia sucumbir. Per tant, no sucumbiu. Què som? Som tantes coses a la vida, tenim tantes màscares a la nostra existència que som moltíssim. Jo vos he volgut donar 3 exemples de persones que són en referència a la relació que tenen amb els altres. Tots coneixem en Jorge Luis Borges, que és la persona de la primera imatge aquí que té els ulls tancats. He volgut cercar una imatge una mica xistosa aquí. Li havien fet aquí una imatge divertida. Doncs en Borges ja sabem qui és per la literatura llatinoamericana. És segurament un dels escriptors més venerats, més imitats i més llegits i rellegits. És un d'aquests autors que ha aconseguit penetrar el cànon i dominar-lo. I encara ara el seu exemple ens il·lumina a l'hora de llegir i d'escriure. Un escriptor tan important, quan li varen demanar, vostè és muy famoso, i li diuen, no creas, son habladurías. Una entrevista molt divertida. I després continua, però Borges, usted es muy importante, calumnias. Però sí que hi havia una cosa que a en Borges li agradava molt, i era llegir. En Borges deia que estava més orgullós dels llibres que havia llegit que dels que havia escrit, perquè era un gran lector i va arribar a ser director de la Biblioteca de Buenos Aires. I allà se va encarregar de tenir també moltes edicions especials de tot el món. Per tant, en Borges, com estava content, no era escrivint, era llegint. El següent cas està una mica relacionat, és igual però diferent. En aquest sentit, en Quentin Tarantino, un gran director de cinema, ell va començar no anant a cap acadèmia de cinema ni a cap escola. No va anar el que, per exemple, aquí tenim SCAC i que ha creat tota una indústria cinematogràfica molt important. En Quentin Tarantino va ser un al·loc que va anar al cine a veure una pel·lícula de Dario Argento i va dir, jo vull fer això. I se va posar a fer feina a un videoclub. Ell sempre explica que no cobrava gaire, però el que li permetia el videoclub era emportar-se totes les pel·lícules a casa seva. I en aquest llibre, Meditaciones de cine, vos deman disculpes perquè m'agradaria tenir-lo en català, però no el tenim en català. Resulta que comenta que ell se sent molt més orgullós de les pel·lícules que ha mirat, que són moltíssimes, que de les que ha dirigit. I a més, la darrera notícia que sabem d'ell és que diu que vol fer una última pel·lícula, una darrera, perquè n'haurà fet 10.
ell ja té aquestes teories rares que diu que quan te tornes vell estàs fent les mateixes coses i que ja no faria pel·lícules bones. O sigui que no estic gens d'acord amb ell, perquè jo sóc d'aquests que moriran les botes posades. Això per començar. O un mestre seu, que és en Martin Scorsese, que té 85 anys i té 10 pel·lícules programades per dirigir. I a més ja n'ha fet 60. Però ell diu que en 10 se vol aturar. Per què? Perquè resulta que diu que s'ho passa millor escrivint. I per tant ara ha començat a publicar llibres, aquesta és una en què parla de lo que ell pensa sobre el cinema. Hi ha una història molt bona de la pel·lícula aquesta, de Els odiosos 8, que és tota una obra que està basada en una cabana i en aquella cabana arriben uns cowboys i hi ha uns esdeveniments que no vos estriparé explicant les veritats, però sembla una obra de teatre. I per què sembla una obra de teatre? Perquè ell va escriure una obra de teatre, que no l'havia de dirigir perquè cap estudi no la volia, però els mateixos actors que un dia va convidar per llegir aquella obra a casa seva perquè la volia sentir, varen parlar amb productors i se va acabar fent. Per tant, en Quentin Tarantino, la relació que té amb l'altre, amb l'extern, amb els llibres que llegeix i que escriu, les pel·lícules que mira, és molt més important que ell com a cineasta. I un altre cas és darrer, i amb això acabarem amb aquesta recerca d'unes possibilitats essenciàries en el terme de la lectura, amb en Rafael Shirves. Aquest és en Rafael Shirves, que és un gran escriptor del País Valencià, i ell sempre se lamentava que per circumstàncies vitals de ben petit va anar a la península Ibèrica perquè son pare i sa mare eren perseguits rojos que amb en Franco les varen passar canutes i per tant se van haver d'amagar, i ell sempre lamentava que la seva primera llengua no fos el valencià, el català. Però va escriure en castellà unes novel·les meravelloses que segur que teniu aquí, que són fantàstiques. Doncs en Shirves diu que ell no se veu com a escriptor, que ho va tenir molt complicat ell per publicar el seu primer llibre. Fins als 38 anys no va publicar la seva primera obra i després és un autor de llibres molt mesurats. Però ell diu, a les seves memòries, uns diaris increïbles, que també vos recomano molt, que ell no se veu en tota la seva vida de cap manera que no sigui amb un llibre, amb un quadern i amb un llapis. Ell el que era un lector, i un lector que després anava apuntant les coses que li interessaven. I això, m'imagino que vosaltres teniu tots aquests quaderns, aquestes notes, aquestes idees que aneu fent i que podrien ser un dietari perfectament. Podrien ser unes notes de dietari d'unes aventures que vos acompanyen durant tota la vostra existència. Jo, per exemple, tota la vida he fet quaderns i aquests quaderns els conservo com si fossin un tresor, són un tresor. De fet, el primer de tots va ser fonamental i un dels fets que me va incitar a escriure, perquè això les mares ho sabeu. Els pares, cada vegada més ho sabem, costa més, però també. Però un dia ma mare, amb el meu aniversari, quan vaig fer 9 anys, me va regalar un llibre. I quan el vaig obrir, aquell llibre, que no tenia títol de fora i no tenia autor, i vaig dir que curiós, un llibre sense títol per fora. El vaig obrir i estava tot en blanc. No era un llibre, era un quadern. I li vaig dir, Tere, perquè jo a ma mare li dic Tere, cosa que la meva dona encara no entén. Li dic, Tere, està buit. I ma mare em va dir, no, Jaume, està ple, però ets tu qui ho ha d'escriure. Uau, ma mare, quina gènia. Un fort aplaudiment per ma mare, clar que sí. La mare que em va parir. M'he deixat una coseta molt important en el principi, que heu vist el meu nom, Jaume C. Pons a l'Orde, com a traductor, com a escriptor, com a editor, sempre amb aquesta C. Sé que molts vos estàu demanant i per tant no vull continuar amb el misteri. Jaume, què és aquesta C? I de cabró. Per tant, alerta en el que me fasseu avui vespre. No, és broma. És del meu avi patern, Cristòfol, Jaume Cristòfol. Però vaig trobar que Jaume Cristòfol Pons a l'Orde com a nom d'autor era una miqueta llarg. N'Àngel Tarrón, de qui parlarem després, sempre m'ha dit, Jaume, tu te vares equivocar, tu hauries d'haver signat com a Tòfol a l'Orde. I jo dic, sí, però després m'haurien dit Tòfol, per enfotre-se'n de jo tot el dia. Tòfol a l'Orde, però m'agrada Jaume ser Pons a l'Orde. És llargot, els periodistes s'equivoquen, la gent no sap que ets C, però així queda seriós, no, Jaume C. Molt bé, ara hem parlat una miqueta de tot plegat i no hem parlat de res en el final, perquè clar, tenim 4 hores, no, avui?
calma, era una broma. Jo quan començo a veure que reaccionau, que reis, que feis cares rares, encara m'hi poso més, perquè m'agrada que la gent reaccioni. Jo sóc així. Calma, acabarem a temps. Soc una persona molt responsable i molt puntual. Jo tinc una família i m'he d'anar cap a Vilafranca després. Molt bé. Vos he volgut mostrar una cosa que diu en Daniel Penach amb el seu Evangeli de la lectura. L'Evangeli de la lectura és fonamental perquè el trobareu per internet, el trobareu publicat, editorials com Blackie n'han fet pòsters preciosos. Són les lleis que tota persona que sent interès per la lectura ha de tenir en compte per respectar les altres persones que senten inclinació per la lectura. I la primeríssima de totes és que tots els llibres que se llegeixen mereixen respecte. Tots. Perquè hi ha moltes vegades, moltes persones que diuen llegeixes bestsellers, quina puta merda. Doncs no, això no se pot dir. Si una persona disfruta llegint bestsellers, Daniel Steele, Maxwell, el que sigui, això és absolutament respectable. No només això, necessàriament imprescindible amb el tema respectable. Però, clar, vivim en una societat que cada vegada respecta menys les coses. Però bé, jo vos he volgut mostrar el meu itinerari, perquè dintre d'aquest respecte també hi ha un fet que és desconegut. No sabem aquests llibres cap on ens conduiran. No tenim ni la més remota idea. Per tant, llegir és també com entrar dintre d'una selva, d'una jungla, amb un matxet, veure què passa aquí. Per tant, és aquesta aventura de llegir. En el meu cas, vos vull compartir el que crec que varen ser per mi 3 llibres importantíssims. Els còmics, Mortadelo i Filemón. M'encantaven, m'encanten, fins i tot encara els que els llegeix, que és que me desbudei de riars, m'esbuig de riars, és que és boníssim. Vull dir, tenia una xispa. Només aquesta coberta, aquí en Mortadelo, em fotent-se d'aquest home, diu, mira, és un alien ben petit, i fa així, en Filemón, i li fotré una bona pallissa, i de fet se'l trobaran allà dalt, que és en realitat és boníssim. Només les cobertes ja eren fantàstiques. I per tant, mon pare i ma mare no me varen imposar mai cap lectura. No me varen venir, me varen dir, has de llegir La illa del tresor, has de llegir Momo, de Michael Ende, has de llegir La història interminable. No, ells me varen deixar lliure. I van dir que faci el que vulgui, que llegeixi el que vulgui. I això és una riquesa que tenim. Podem llegir el que vulguem. Ens diran, no, heu de llegir això perquè és novetat, no, comprau aquest llibre, no, vos recomanem aquest, llegiu el que vulgueu. Això és una de les riqueses que tenim com a persones que llegim, és que podem fer el que vulguem. I a partir d'aquí ja veurem. I si després no volem llegir durant 2 anys, doncs no llegim durant 2 anys. Jaume, no ho diguis en això. Doncs sí. Vull dir, és que no passa res. Una persona que ja sent inclinació per la lectura, s'ha comprovat amb estudis de Harvard, molt difícilment abandonarà l'hàbit. Hauria de passar una cosa molt grossa. I un incís, un estudi que també va fer Harvard fa molt poc i se va publicar, que és bastant impressionant. Varen entrevistar 1.000 persones durant 20 anys i els hi varen demanar quins eren els seus referents imprescindibles en llibres, en pel·lícules, en música, en esdeveniments culturals. Els 1.000 entrevistats varen coincidir exactament en la mateixa franja d'edat, perquè els hi van demanar quins són els referents i en quina edat els vares descobrir. Hi ha una franja d'edat que va des de la nostra essència, que és més o menys els 11-12 anys, fins als 18-19, que és l'etapa formativa dels elements que no ens abandonaran la resta de la vida. Facem el que facem, aquells 10 anys, podríem dir, amb una manera molt allargada, allò estarà sempre en nosaltres. Jo és que només d'ara mir cap endarrere i dic, continuen allà. Aquestes mateixes obsessions continuen allà. I les obsessions són com les passions, però són el seu costat fosc, com la Guerra de les Galàxies, la llum i l'ombra en Darth Vader, o sigui, les passions són en Luke Skywalker, però les obsessions són Anakin, però Anakin era guapo també, en Darth Vader, amb aquest casc i tot. No, les obsessions són molt perilloses perquè ens poden fer perdre el cap, però les obsessions són com les passions, perquè ens guien, ens il·luminen i són fars que ens ajuden a tenir una constància en nosaltres mateixos.
Per què ho dic amb això? Perquè durant la vida canviem molt. Canviem d'amistats, canviem de feines, canviem de cases, canviem d'activitats, canviem de centres educatius, canviem de biblioteques, tot i que jo no canviaria mai la biblioteca de Fages de Climent de Figueres. Però canviem. I per tant, què passa? Les obsessions és, com les passions, una de les poques coses que no canvien. I se mantenen allà recordant-nos qui som una miqueta, o qui vàrem ser. Jo també vaig ser un lector d'un llibre que no té cap importància, però me'n record que el vaig llegir amb devoció. Era Història del príncep Pipó, d'una col·lecció que ja no existeix, que és a Liorna, que després d'aquest llibre me'ls vaig comprar tots. Vaig demanar a mon pare, Santi, compra-me'ls tots. Mon pare li ha dit Tere, mon pare li ha dit Santi. I me'ls va comprar tots i me vaig llegir tots els volums de Liorna perquè aquest me va agradar molt. I clar, per passar a la literatura, que després que vaig llegint, experimental, com teniu aquí el club de lectura, més complexa i no convencional, has de fer frontisses. Doncs per mi va ser la frontissa que va dir, ara cap altres albors, cap altres destinacions. I aquí jo supos que també me va marcar el fet que jo sóc un gran amant de la imaginació i de la fantasia, de les coses que van més enllà del retrat realista de la nostra societat. I tot el que he escrit toca una mica la imaginació, el que no forma part del nostre món conceptual. I, per tant, anar cap a referents estrangers, en aquest cas, mangas i ànimes, que són aquests esdeveniments culturals, còmics i sèries que ens venen del Japó, i veig que teniu aquí només aquesta primera prestatgeria, és que ja són tot mangas que són increïbles. He trobat Love Hina, que me la vaig comprar tot Love Hina, que me va encantar i són genials. Ui, gràcies. De fet, és molt curiós, perquè ara TV3 ha recuperat per la plataforma Bola de Drac. I jo l'estic mirant amb la meva filla, en Elisa, que ara té 6 anys, en farà 7 de desembre, i van provar, vaig dir, així mirar qualque cosa en català també, perquè clar, cada vegada costa més, perquè les grans plataformes costen més. És que jo fa molts anys vaig dir, com volem que les criatures mos surtin catalanoparlants si no tenen La Patrulla Peluda en català? L'hem tinguda ara, la meva filla, quan volia veure La Patrulla Paulla o Peluda o el que sigui, no ho tenia, ho té ara. I dic, ara ho tens en català? Sí, però és que ja se m'ha passat l'època. Però després me va dir, ara jo t'enganxaré, filla meva. I l'he enganxada amb Bola de Drac. Flipa. Ho mirem junts, perquè a més jo me'n recordo quan ho vaig mirar a la seva època, perquè Bola de Drac a mi després me va dur cap a llegir els còmics de Bola de Drac i me va dur cap a aquests altres mangas. I això està relacionat amb el que vos deia ara. Mos preocupam molt, en efecte, i és preocupant perquè cada vegada les criatures estan més enganxades a les pantalles, però jo sempre dic que no podem menysprear el poder de les pantalles, el poder de les sèries, el poder del cinema, perquè també poden ser ben utilitzades possibles incitacions cap a la lectura. Per què ho dic en això? Per exemple, en el cas pràctic de la meva filla, també ara està mirant una sèrie a TV3, que és d'aquests exploradors que van canviant formes i que fan invents i se van transformant en les criatures que visiten de diferents països. Doncs, ha descobert un munt d'éssers del món, d'Austràlia, de Nova Zelanda, d'Àfrica, de Rússia, i això ha fet que ara també mirem llibres de geologia, de geografia, d'animals, i tot a través de la sèrie. Jo li dic, Lisa, llegeix aquest llibre, tal, però no, Lisa, com això no sigui, ja té com a més interès. Per tant, vosaltres ho sabeu millor que jo, en molts casos, que han de crear estímuls de lectura, i la tele pot ser un d'aquests estímuls. En el meu cas, per exemple, un dels meus escriptors preferits en castellà és en Reinaldo Arenas, que hauria estat un escriptor al qual segurament no hauria arribat per cap altra manera que no fos la brillant adaptació cinematogràfica que va fer en Julian Schnabel amb en Javier Bardem de protagonista i que és una d'aquestes pel·lícules per mi imprescindibles que miro un cop cada any i vos la recomano moltíssim. Però vaig veure jo i després vaig llegir el llibre en el qual se basa, que són les seves memòries de quan era un autor homosexual perseguit a Cuba dels inicis d'en Fidel Castro com a dirigent, que després se va demostrar que era un dictador, i l'efecte de viure a la dictadura cubana. I per mi, després, m'aporta cap al Mundo Alucinante i cap a tota la resta. I després d'excusa, com que vaig saber que era cubà, me vaig interessar pels cubans, per en José Lezama Lima, per en Virgilio Piñeira i per tants altres, no? I en aquest sentit, no sabem mai per on mos anirà. Per tant, les pel·lícules mos poden funcionar.
com també me va funcionar en el seu moment el Club dels Poetes Morts. Qui m'hauria dit a mi, quan jo tenia 13 anys i vaig flipar amb aquells homenots que s'enfilaven damunt de les cadires i deien «Oh, capità, el meu capità, i que caic!» Com se nota que he fet 40 anys. L'agilitat no és la mateixa. Doncs allà, «Oh, capità, el meu capità!» Qui m'hauria dit a mi que 30 anys després series traductor de les fulles d'herba d'aquest autor, d'en Walt Whitman. Per tant, jo vaig dir, m'agrada molt en Walt Whitman, doncs jo en Walt Whitman el vaig descobrir per aquesta pel·lícula, com també l'han descobert generacions i generacions i generacions de persones i encara ara. Fet la foto ràpid que he d'anar canviant. Super. Una altra. L'altre dia vaig escoltar, jo també, a més de fer el podcast de l'Illa de Mayans, que vos recomano perquè feim uns programassos de literatura fantàstics, n'escolto molt de podcast, me semblen un vehicle d'informació molt important. I l'altre dia vaig escoltar el podcast de l'Script, que és un podcast de Maria Dueñas, que resulta que entrevista cada setmana a persones del cinema espanyol. I l'altre dia va entrevistar en Jaume Ripoll, que és un mallorquí fundador de Filmin. El va fundar un mallorquí, és que tot ho han fundat nosaltres. Tot. A més, també en Cristòfol Colom, Jaume Cristòfol, era mallorquí. Tòfol Colom de Felanitx a Washington. Me sap molt de greu. No, diuen que era italià, una merda, era mallorquí. Doncs, tota l'anècdota aquesta d'en Jaume Ripoll va ser molt curiós perquè mira que va tenir 40 minuts en Jaume per parlar de cineastes. L'únic director de cine que va repetir 3 vegades va ser en Pasolini. I jo ho parlava amb Nana, amb la meva dona, dic, és que Mallorca té qualque cosa amb en Pasolini. Una cosa que jo ho he intentat explicar amb aquest llibre que es diu Les cendres de Pasolini, que està just en el final, i que és un assaig de la relació d'en Pasolini en casa nostra. Que, a més, jo sóc el primer que ha descobert una cosa que jo me pensava que aquest llibre seria un best-seller. S'ha venut molt, però pensava que se vendria més. Per tant, com a mínim, espero que el tragueu molt a biblioteques i diguin aquí estem com a locos amb en Jaume C. Pons a l'Ordi i en Pasolini. Però vaig descobrir que el darrer estiu de la seva vida, que curiosament ha estat ara fa 50 anys, perquè en Pasolini el varen pelar dia 2 de novembre del 1975, o sigui que d'aquí pocs mesos serà 50 anys del seu assassinat encara no resolt, aquell estiu en Pasolini se va dedicar a fer molts viatges. No va ser el seu darrer, perquè el darrer viatge que va fer 2 dies abans que el matessin va ser a Suècia per defensar la candidatura en el Premi Nobel de Literatura d'en Sandro Penna, que no va acabar guanyant un mestre seu poeta que li va descobrir Roma quan hi va arribar del Friül, va acabar guanyant un altre italià que va ser en Eugenio Montale. Però bé, ja veieu que en Pasolini va fer una miqueta de pressió en el seu moment. Abans d'aquest viatge, en Pasolini va fer un viatge a l'Empordà i als Pirineus perquè resulta que volia convèncer en Salvador Dalí que li fes el pòster de la pel·lícula que estava fent en aquell moment, que era Saló o els 120 dies de Sodoma. I ara vosaltres direu, això per què? Perquè resulta que volia que el film que millor retrata el feixisme estigués il·lustrat per un pintor que havia fet bromes i conyes i que tenia tanta relació amb en Franco. A mi, entengueu-me, en Dalí té aquesta vessant, però jo com a artista el respecto molt, que quedi clar, i això no és un atac, però sí que és vera que hi varen haver com nomitàncies amb el règim i en Pasolini, pèrfid com era, volia crear aquesta associació. I en Salvador Dalí, que era moltes coses, però que no era tonto, li va posar l'excusa li va demanar milers i milers i milers de dòlars, que en Pasolini no li va poder, de dòlars, però no li va poder pagar, vull dir, li va demanar una quantitat que era més gran que el pressupost de la pel·lícula sencera. Però bé, va venir a Cadaqués per intentar convèncer en Salvador Dalí i no el va convèncer. I això perquè se sap, com ho vaig descobrir? Ho vaig descobrir perquè a la mateixa taula va sopar en Alejandro Jodorowsky, que en el mateix temps que en Pasolini l'intentava convèncer del pòster, Alejandro Jodorowsky volia fer una adaptació cinematogràfica de la novel·la Dune d'en Herbert i volia que en Dalí fes d'emperador Foll de la galàxia. Hauria estat molt gros.
Hi ha una pel·lícula meravellosa que es diu Jodorowsky's Dune, que és la pel·lícula, és making of, o sigui, una pel·lícula sobre el fer-se d'una pel·lícula més important de la història i, sobretot, el genial és que la pel·lícula no se va fer mai. I el tema és bastant al·lucinant, perquè, a més, hauria estat l'actor més ben pagat de tota la història. Clar, ell va demanar que volia cobrar $1.000 per hora d'estar en el rodatge. Per hora, però resulta que el productor no li podia pagar això, perquè, clar, un rodatge són moltes hores mortes, moltes estones, no sé què, però va arribar, el productor va ser molt intel·ligent, li va dir, te pagaré $1.000 per cada minut que surtis a la pel·lícula. I en Salvador Dalí diu, genial! hauria estat l'actor més ben pagat de la història del cinema, fins en aquell moment. No se va arribar a fer mai. Però tot això que vos estic explicant és una d'aquestes obsessions que m'ha acompanyat sempre, però com arrib jo en Pasolini? Un jove d'un poble abandonat a Mallorca, no sé. Com? Doncs arrib a través d'una cadena lògica de llibres. Segurament, una de les persones que més ha ajudat a difondre el llegat d'en Pasolini a Mallorca és en Blai Bonet, que va escriure un assaig que se diu Pierpaolo. A més, en Blai Bonet explicava que l'havia anat a conèixer a Barcelona, quan en Pasolini va visitar la ciutat, perquè va fer 2 viatges. El primer va ser per intentar convèncer els pares d'en Enrique Irazoqui, català que va interpretar Il Vangelo secondo Matteo, un comunista que en aquella època s'havia exiliat a Roma per evitar la dictadura. I la segona vegada ja per presentar-la. Com que el règim franquista li va prohibir, varen fer una xerrada a la sala d'autòpsies de la Universitat de Barcelona. I tothom recorda l'olor de formol. Però, clar, i tot això m'ho explica en Blai Bonet en aquest assaig, que se va publicar en primera edició a Columna, però els llibres tenen molta vida i moltes edicions. Ara el podeu trobar amb la recol·lecció dels diaris d'en Blai Bonet de Gai Editor. I després tothom pensa que en Pasolini només és director de cinema, no té prou informació, però en Pasolini va ser un gran escriptor. I aquesta passió i aquesta obsessió a mi m'ha duit no només a escriure un llibre sobre en Pasolini i la seva connexió amb la literatura catalana, sinó també el seu editor, a Lleonard Montaner, editor de les seves obres. I aquest és un dels llibres que li han publicat, Actes impurs amado mío, en traducció d'en Joan Navarro. De fet, ara farem 2 actes, una a la setmana del llibre en català, que el diumenge que ve celebrarem, ja m'entendreu, commemorarem els 50 anys de l'assassinat d'en Pasolini i a les finestres també farem el mateix de cara a finals d'octubre, una setmana abans de la data que va tenir lloc els esdeveniments. Però no he vengut aquí per parlar de la meva editorial. També a Godall han publicat els seus primers poemes o edicions poncianes, aquest poema en forma de rosa en traducció d'en Xavier Valls Guinovar, que està superbé. I el que vos deia, una cosa du a l'altra. Clar, per mirar Saló i veure això vaig dir, si això està basat en una pel·lícula, en un llibre, qui putes ha escrit aquest llibre? I vaig anar i vaig descobrir el diví Marquès de Sade. I a partir d'aquí és un d'aquests autors que m'ha acompanyat. Que en Sade, el problema que té és que no se l'ha llegit bé. Aquest adjectiu com dantesc, que ve d'en Dante, i a més, dantesc ve, ja me fotràs, de la part de l'infern. Associam lo dantesc amb lo infernal. Però, hòstia, no tenim una comèdia, també, no tenim el cel d'en Dante. No podríem haver aplicat en Dante en el cel. No, el dantesc. Doncs el mateix en sàdic. El terme sàdic no és fidel, perquè el que fa en Sade va ser intentar destruir totes les convencions de la seva societat. Ell no gaudia fent allò. Ell el que mostrava eren els vicis, les depravacions i les hipocresies. El que passa és que, evidentment, per el que va escriure el varen tancar a la Bastilla i el varen fotre tot el que varen poder. Però, clar, eren llibres revolucionaris a la seva època. I llegits així, no, de fet, no t'exciten. En Sade no és ni excitant gairebé, vull dir, és més desagradable que una altra cosa. Si llegiu els 120 dies de Sodoma, és el que va fer en Pasolini, que no és una pel·lícula excitant, és enfrontar-te a una expressió gairebé com si fos de la prehistòria humana. Anar a un espai en què el llibertí
dona nom de la seva condició i exerceix la llibertat absoluta. I què significa això? Violacions, destrucció, assassinats, tortures, viles, i això és el que d'en Sade. En Sade va preveure molts anys abans el que va dir Nietzsche de Déu ha mort. Diu, Déu ha mort i està enterrat, per tant, via lliure. I no era que ho defensés, era que se'n lamentava. I per tant, quan aquí tenim la filosofia al tocador d'una col·lecció que vos recomano molt, que és Idil·lis, de literatura eròtica en llengua catalana, a la Geminada, vos dic, l'heu de llegir, amb una traducció molt bona d'en Josep Anton Fernández i amb un pròleg d'en Joan Bordeus. I clar, el que t'està parlant, això, Justina, els vicis de la virtut, Justina i els vicis de la virtut t'està dient que no han de ser gilipolles. Na Justin, què és el que li passa? Per ser tan bona persona, tothom li fa el que vol. Per tant, què diu en Sade? En Sade, o sigui, l'imatge d'en Sade és que evidentment hem d'exercir la nostra llibertat, però que també hem de tenir en compte els altres éssers humans. Això és el que ens diu en Sade. El que passa és que ningú no ho sap. I per tant, jo aquí a Figueres ja vos ho he dit. I això prescriu perquè, a més hi ha un vídeo. Vos he parlat de les obsessions que són fars. Una altra. Quan vaig mirar Antes que anochezca d'en Reinaldo Arenas, me vaig interessar per les pel·lícules que parlaven d'escriptors. I, de fet, estic escrivint un assaig, ara mateix, que se diu Tinta filmada, modes de representació de l'escriptura en el cinema contemporani. I són totes aquelles pel·lícules que agafen persones que escriuen i no significa que siguin persones reals. Un exemple molt clar. Una pel·lícula que va fer molta fortuna fa poques, La grande bellezza, la gran bellesa d'en Paolo Sorrentino, amb en Jep Gambardella, aquest personatge que és un Bartleby, que diu en Enrique Vilamatas, que és un escriptor que no escriu. Quin gest, no? Per tant, en Sorrentino, que és un director que ha llegit molt i que se nota, vol fer un homenatge a l'escriptura, a la literatura autèntica, perquè en Jep Gambardella el que voldria realment és fer el que va dir Stendhal, que és arribar a escriure un llibre sobre el no-res. I això és La grande bellezza, Pell de gallina. M'encanta aquesta pel·lícula. Per tant, vaig començar a investigar i he vist en el final que totes les pel·lícules que més m'agraden són les protagonitzades per escriptors. I un dia vaig anar a ensopegar amb Iris. A més, en dues actriuasses, na Kate Winslet, na Judi Dench, i aquí no surt a la coberta, però en Jim Broadbent, que també és un actoràs. Són actors de l'escola britànica. I vos he de dir la veritat. Si a qualcú li agrada la pel·lícula, fantàstic. A mi no m'agrada gens. No, o sigui, no dir, no, aneu a mirar Iris, no la mireu. Si vos la podeu evitar, eviteu-vos-la. Eviteu-vos-la. Per què vos ho dic? Perquè els materials que té són tan bons que els desaprofita. Iris és la biografia, la pel·lícula biogràfica, també coneguda com biòpic, d'Iris Murdoch. La dona més brillant d'Anglaterra, va arribar a dir la reina. El que passa és que aquesta brillantor a la pel·lícula no se veu enlloc. I no se veu enlloc per una cosa molt senzilla, perquè sí que és vera que va ser una dona brillant durant tota la seva vida, però aquesta obra se centra en la part final, que és quan la pobra va patir un Alzheimer galopant i va anar perdent la memòria. Per tant, és un procés de degradació humana filmat en directe. I és tremend. A mi m'agraden els primers minuts, que discuteix amb el seu marit, que parla de la novel·la que està escrivint, que fa una conferència sobre filosofia perquè era una experta, però a partir d'un determinat moment és espantós. I, a més, hi va haver molta morbositat perquè se varen publicar unes imatges en els diaris que ven a Iris Murdoch ja quan tenia un procés d'Alzheimer, aquest que vos esmentava, molt avançat, que només estava tot el dia mirant els Teletubbies a la tele. I clar, que una dona tan brillant que ves així va fer xup-xup. Va fer xup-xup perquè els éssers humans som així de morbosos. Però bé, què va passar? Pot ser que aquella pel·lícula no me va interessar al més mínim, no me va agradar, n'he dit pestes tota la vida, tal qual el que vos he explicat, però sí que és vera que un dia que vaig anar a una llibreria de segona mà vaig trobar La màquina de l'amor sagrado i profano. I vaig dir, mira, és aquella escriptora que deien que era tan brillant, ara ho veurem. En efecte, és una de les millors escriptores que podreu llegir a la vostra vida. És absolutament increïble. I a més, jo no puc entendre hores d'ara perquè no ho sap tothom. És un d'aquests secrets que dius, però què passa? Com és que ningú no s'ha enterat encara? Que premis Nobel, com en Kazuo Ishiguro, li va dedicar el premi a ella
perquè quan va arribar del Japó amb la seva família, tothom parlava d'Iris Murdoch com a persona que guanyaria el Premi Nobel algun dia. No s'entén. Sigui com sigui, és d'aquestes obsessions, té 26 novel·les, jo me n'he llegit 22. I aquestes 4 m'està costant molt perquè me fa pena que ja no n'hi hagi més. Dius, hòstia, i els seus assajos sobre filosofia són fantàstics. I bé, aquí vos han parlat molt bé, en Nativitat vos he explicat que la meva darrera traducció precisament és La campana, que és un llibre preciós. I ja vos dic jo que n'hi haurà més. Jo vaig dir, si he de ser desconegut com a poeta, com a narrador, com a editor, tot el que tu vulguis, però jo si m'he de morir i que només se'n recordin de mi d'aquí 3.000 anys com a traductor de Iris Murdoch, ja estic content. Val, éssers llibres. Aquí mos trobam amb una cosa amb la qual sou protagonistes. No sé si heu llegit la novel·la Fahrenheit d'en Ray Bradbury o si heu vist la pel·lícula que després va fer en Truffaut, que és molt maca, o si heu llegit Teories del no d'en Eduard Sanogojaí, que va guanyar el Premi Joc Florals i va publicar en 1984, però plantegen aquests éssers llibres. La distopia que mos presenten aquests autors mos parla d'un futur en què els llibres estan prohibits i com que estan prohibits els cremen. Les imatges també són molt viscerals. Avui en dia se publica tant que la millor manera que ningú no llegeixi un llibre és publicant-lo. Jo sempre el que diu, hi ha tanta cosa que és bastant increïble. Per tant, tenim un paper actiu per lluitar contra l'oblit. I per això els clubs de lectura són tan importants. Perquè resulta que el que ens plantegen com a mètode resistencial, com a revolucionaris i com a persones que lluiten contra aquesta situació injusta de l'oblit són els éssers llibres. Ens plantegen persones que s'aprenen llibres de memòria perquè no desapareguin del tot. Per tant, totes les persones que som aquí som éssers llibres, perquè portam dins nosaltres biblioteques senceres, en llibres que ens agraden més i llibres que ens agraden menys, però tenim sempre un llibre, i és aquell llibre, i és el nostre llibre. I per tant, m'agrada molt poder compartir aquesta estona amb vosaltres perquè hem fet una reunió d'éssers llibres i no ho sabíem. I per tant, jo el que dic és que hem de potenciar encara més aquests éssers llibres i que siguem ambaixadors, defensors, encarnadors d'aquests llibres, d'aquestes obres que ens agraden i que les compartim amb passió. Perquè precisament són això els clubs de lectura, moments de compartir, moments d'empatia. Això és un dels fets que expliquen a Iris Murdoch, que va prendre una altra filòsofa, que és na Simone Weil, que diu, només l'atenció plena cap a una altra persona, escoltar-la amb cura, això és la primera passa cap a un acte d'amor. Tothom crida, xarxes amunt, avall, però escoltar, en un moment de dir què diu aquesta altra persona, però no de passada superficialment amb el mòbil o en qualsevol història, no, escoltar. Escoltar amb atenció ja és estimar. I en el meu cas, com va néixer la poesia? Per què parlo d'això? Perquè vos vull convidar a llegir poesia. Vosaltres teniu poetes de referència i de capçalera i potser encara no ho sabeu. Perquè a vegades la gent té una por referencial a la poesia. Oh, no, la poesia és molt complicat. Jo també vaig patir aquest mal estúpid i absurd. La poesia pot ser tan complicada com nosaltres vulguem. Simplement hem de trobar aquell llibre que ens estava destinat. En el meu cas, jo vaig tenir la sort de tenir a Margalida Pons, una gran professora universitària, a UIB, Universitat de les Illes Balears, que un dia va comparèixer a la classe de teoria de la literatura, que per això després vaig voler fer un màster, perquè vaig dir, jo vull fer aquestes coses. I vaig dir, aquí vos duc això, vos duc aquest ou, que és una escultura visual d'en Brossa, un poema visual d'en Brossa, Eclipsi. No sé si ho veus d'en fora, se diu Eclipsi, és una hòstia d'iglésia, calma, d'aquestes que se mengen per combregar i a damunt un ou ferrat. Se diu Eclipsi. I després ens va dur un poema d'en Vicent Andrés Estellers del llibre de Meravelles. No escric èclogues. I ens va començar a fer una lliçó
que jo en aquell moment no ho sabia perquè era molt jove, però amb els anys he dit, era magistral. I tu dius, però quina és la connexió d'això? I la connexió era l'oli fregit. L'oli, perquè en els tallers agafes models grecollatins d'en Horaci de fer èglogues i diu jo no escric èglogues, però fa una ègloga i que parla de les cames d'una dona que passa per València i parla de tots aquests carrers que recorden un passat que volien oblidar, que volien negligir, que volien tapar des de la dictadura franquista. I parla dels homes que estan en els bars i que mengen aquests calamars, que això també connecta amb Ferreter, fets amb un oli ben bullent i ben fregit, no? I diu, això també és poesia. I quan va passar això, a mi me va canviar el món perquè vaig dir, jo no sabia que això també podia ser poesia. El dia que me varen dir que jo també era poesia, vaig dir, jo això és el que vull fer. Jo vull escriure aquests poemes. Jo vull embrutar-me d'oli les mans també. Per tant, vos recomano el llibre de Meravelles de Nesties perquè és fantàstic. Aquest poema segurament no el coneixereu, però el vull compartir, perquè parla de la importància de les coses de la vida. I perquè parla del gaudi, de la celebració, de les coses que s'oculten dels nostres 5 sentits. És un poema d'Àngel Tarrón, un poeta que combina la poesia i la ciència. És un poeta de Mallorca i quan va publicar la seva trilogia del Mercuri, llibre del Mercuri, me va demanar que li fes un pròleg i me va fer molta il·lusió. És un d'aquests autors que també m'ha acompanyat tota la vida, que m'ha alimentat i per mi és un mestre. Jo li he dit sempre mestre i ell sempre me diu destre. Mestre i destre. I l'he duit perquè gojosament compartim el plaer de viure. Darrerum natura, que significa de la natura de les coses. Quan un científic mira una pedra, no tan sols veu un objecte contundent, hi veu tot un entramat de molècules, l'estructura tridimensional dels silicats, l'acumulació ofegada dels foraminífers. Quan mira un arbre coneix el perquè dels colors vius, la distribució espacial dels àtoms de la clorofil·la, les cadenes de carbonis asimètrics que li han donat vida. Quan era un infant i es demanava el perquè de la duresa de les roques, el canvi del vi en vinagre, per què la sobrassada torna blanca, no sospitava la bellesa dels símbols, el bé i l'anar del coneixement, i que la mirada seria un acte de creació. De la natura de les coses cal extreure'n el plaer de viure. I he pensat en vosaltres, amb aquesta imatge, que la mirada seria un acte de creació, perquè els llibres sense vosaltres no existirien, estarien aquí. Però, en canvi, quan els mireu, quan els llegiu, estàu creant. Per això jo sempre dic que un lector és un escriptor en potència, perquè la variabilitat de la part final de la lectura a la part inicial de l'escriptura està separada per una frontera molt fina. Per tant, vosaltres en realitat sou escriptors i no ho sabeu. I a més, amb el fet de la natura. Sí, tu ja veuràs. Després d'aquesta xerrada tothom a escriure. Un altre exemple, Antònia Vicens. Ara m'alegra que sigui tan coneguda, un dels darrers premis d'honor de les lletres catalanes, Premi Nacional, Premi de la Crítica, Premi de tot. Però en Antònia durant molts anys va estar condemnada a Santanyí a l'ostracisme, perquè va tenir la gosadia de joveníssima guanyar amb el seu primer llibre, la seva primera novel·la, el Premi Sant Jordi, i això no li va perdonar ningú. I a més, la primera descripció que s'ha fet mai a la literatura catalana sobre l'impacte del model turístic en els països catalans. 39 graus a l'ombra, que això és el tema d'ara, és el tema del col·lapse, és el tema de la situació. Doncs ella, fa 60 anys, ja va fer aquest llibre, ja en parlava. El que passa és que molt poques persones sabíem que en Antònia, a més de narradora, de raça era poeta. I li varen ploure aquests poemes i una gran trajectòria que ara acaba de publicar el seu darrer llibre, que se diu Agafa la teva creu. Però jo vull tornar en el primer, que se diu Lovely, perquè fa un tribut a tot això que vos he estat dient fins ara, que llegir no és només llegir, llegir és una altra cosa.
Aquest llibre, que se diu La meva primera llibreria, ho explica. I entengueu llibreria no com el lloc on compres llibres, sinó la llibreria de casa, la llibreria privada i personal. La meva primera llibreria era de caoba vermella amb portes vidrieres, de vidres fumats i rivets de laca blancs. 1 metre d'alçada per 1,50 m d'amplària, 3 prestatges de 20. Varen rompre la guardiola de terrissa i tot un cap vespre de gener per anar a comprar-la. Aviat a casa varen anar arribant Albert Camus, William Faulkner, Virginia Woolf, Víctor Català, Carson McCullers i James Joyce, que amb el seu retrat d'un artista adolescent en va crear una úlcera a la ploma. A poc deixava de ser moble i passava a santuari, la llibreria. Les pregàries de la nit les feia davant el cou verd de la fusta. Això és Déu que m'ho està cridant. Déu, espera que acabem. Estem aquí en aquest moment èpic. És n'Antònia, Antònia! No passa res. És normal, no te preocupis. Tornem. A poc deixava de ser moble i passava a santuari, la llibreria. Les pregàries de la nit les feia davant el cou verd de la fusta i no davant el cor de Jesús, amb els ulls girats de damunt la capçalera del llit. A la mare, que no havia obert mai un llibre, també l'amarava de devoció, la llibreria. Llibres a una casa de pobres. Religiosament es cuidava que la pols no es fiqués per les escletxes i envaís el paper, que els polls dels llibres no es pipallessin les lletres. En canvi, el pare mostrava orgull quan hi passava per davant, satisfet d'haver pogut comprar el mar a la seva filla. Per tant, quan veniu a un club de lectura, no estàu venint només a un club de lectura, estàu venint a un espai de devoció. Estàu venint segurament a un dels darrers reductes que mos queden de creació de sentiment d'un sagrat. I com dic jo, la diferència entre el sagrat i el profà és una qüestió tècnica. La tradició formadora. Enguany és l'any Llompart. No podia no parlar d'ell, perquè a més soc el comissari, m'haurien pelat. No, però jo explico. Per mi ha estat un privilegi tan gran poder ser el seu comissari i defensar-lo aquí a Catalunya, que encara ara no m'ho crec. Ha estat molta feina, molta responsabilitat i volia que el seu exemple també hi fos una miqueta aquí, perquè ell ha estat molt important. I per què ho dic ara? Ho dic perquè en Llompart, catalanista, independentista, que amb la gran concentració que hi va haver per proclamar l'Estatut d'Autonomia, que sembla que ara gairebé haurem de tornar a demanar els mínims bàsics en l'autonomia. Doncs va fer el discurs i quan va començar a fer el discurs en català estàndard literari, tothom li deia mallorquí, mallorquí, i ell diu català, català, català. I avui en dia, al País Valencià, és que ja no li poden dir català, és valencià, i segons els blaveros, després resulta que agafen això i no, és que no és català. Però ja ho va dir aquell del jueves. Si resulta que en aquest trosset de mapa mundial tots aquests racons de món parlen 1000 llengües diferents, els de Sud-amèrica no sé com ho fan, I és qui ho diu, o és un ignorant o és una mala persona. Una de dues. I, per tant, aquestes coses que en Llompart va defensar en vida i que semblaven que ja no molt les treien, quan veien governs d'extrema dreta, d'ultradreta, a les Illes Balears, amb el PP i Vox, és que jo estic escarrufat. I jo pensava que això ho havíem deixat endarrere. I, a més, en Llompart no és que vengués amb un entorn catalanista. En Llompart era fill de militars. En Llompart venia d'una nissaga de militars, de dretes, d'ultradretes, que quan va arribar en Franco van estar contents. Sabeu què vos vull dir? I, per tant, per mi en Llompart, i això és el que he volgut dir durant tot aquest any, és que és un exemple, és un far que mos guia encara, que mos dona il·lusió i diu, no defallim.
no defallim. I per tant vos he volgut dur un poema seu de la poesia completa que se diu Petita història familiar i que tot això que vos he explicat vos explica ell molt millor que jo. És, a més, un homenatge a Pompeu Fabra. Us he de confessar que aquestes coses no fan massa bon dir. Haver tingut una infantesa pentinada com un assolellat diumenge de gener, dreta com aquells ciris que portava la sang si els exàmens rotllaven com calia, no és motiu d'orgull ni d'ara fer-ne un ostentós escarafall. Però convé que ho sapigueu. Mon pare, ben plantat coronell d'infanteria, manava molts soldats. I a una veu seva tots marcaven el pas com si els haguessin donada corda i cap no se'n queixava. El meu avi també era coronell, però aquest de la Guàrdia Civil, i grassonet, algú diu que m'hi assemblo. Empaitava pel camp els lladregots, furgava pels vilatges i les possessions, i si s'esqueia, collia els vagabunds del camí, com si fossin margalides. Esbufegant i congestionat perquè era una micolla curt de la. Encara el meu besavi, que també havia estat coronell, i a no sé quina estranya auditoria condemnava aquells que no pensaven com pertoca. Dins la butxaca encervo els retrats, tot de bigotis i medalles, i no vos vull enganyar, quan de cap vespre els contemplo una estona, tot sol, amb un somriure picotejat d'agulles, se m'encén en els ulls una llum tendra, una llum que hi farem plena de besos. Doncs heu de pensar i creure que el meu pare i l'avi i el besavi eren els àngels tutelars de la meva infantesa, que Déu, o no sé qui, volgué donar-me. I em duien a fer voltes pel Born o per la Riba, i els diumenges i les festes colendes m'empolainaven i m'assabentaven de com cal que es comporti un bon minyó. Ells m'ensenyaren el parlar de casa, una casa en reserva garantida de seient confortable a la llotja del cel, i a menysprear aquells altres que parlaven paraules del carrer, mots d'ala curta, propis d'aquella gent que el meu pare comandava, que l'avi empresonava i el besavi jutjava. Paraules sense polpa ni estatura, que gens no em servirien si m'arribava el cas d'haver demanat tropa. I se'n sortiren, fins a tal punt, val a dir que nosaltres teníem mitja cama forastera, que no se'm coneixia gens l'accent. Almenys així ho asseguraven les monges que tenien cura de sonar-me aquella bona arrel tan dreturera. I quan sonava el meu nom polidíssim, un nom de coronell, José María Llomparti de la Peña, dins la festa tan tova de cotons i retòriques, jo m'alçava part damunt de tothom i em posava en el floc color de cel. Les dones de ca nostra s'estremien, agombolant futurs d'aigües ben clares. Primero en espanyol i en catecismo. I tanmateix, mireu com són les coses. No sé què em va passar. Va ser com si es trencassin les finestres dins la vena que em va per la mà esquerra, o com si m'enronassin tots els castells, els rius de les paraules. Jo no sé com va ser, però es morien el pare i l'avi i el besavi, i jo ja no sabia si plorar-los o obrir de bat a bat totes les portes on les paraules del carrer em trucaven. Fou aleshores quan les monges prudents i condolgudes remenaren el cap i a casa nostra les dones encetaren un rosari de sospirs de vellut. Però fa estona, molta estona d'això, i a més, no té potser cap importància. A vegades, dins el sarró de vagabund em sobta un bocí de mirall que va trencar-se'm, i no res més. Camino camins de Rodamont amb una certa por que l'avi m'empaiti. I les paraules han madurat dins mi com una fruita. Ara sóc d'elles i pot ser dels homes, perquè els mots que altre temps jo no sabia m'han abocat al poble, als difícils carrers de la ventada, als indrets ablamats, on he de viure i qui sap si morir.
Quina subtilitat, quina finesa per dir a mi m'ensenyaren a parlar en castellà i de sobte la gent parlava una altra llengua, que va ser seva, que va ser la que va fer-se seva. Anem acabant amb els dos darrers poemes perquè ja hem arribat en el súmum, ja vos veig aquí a hora de sopar i tal, però volia fer un poema de la meva dona, que, com vos he dit, a mi la poesia no només m'ha salvat la vida, és que també m'ha ajudat a casar-me. És que si no, jo no sé què hauríem fet amb jo, perquè no era casador, Ara aquí on me veig tan xalest i tal és perquè... Però no haurien donat 2 xavos per jo. I aquí, guapo, no sé què, jo he estat com un bon vi. Encara de començar a vinagre donaré una miqueta de corda, però és el fet. Vull dir, jo si no hagués estat per la poesia, jo no sé què hauria fet per viure, per gaudir les meves amistats i la meva dona. I jo quan vaig llegir Implosions d'Anna Walsh la primera vegada, que vos recomano molt, un llibre que va publicar el 2008, vaig dir, estic enamorat d'aquesta dona. I en el principi li vaig fer molta por. Li vaig dir, no volia saber res de jo, però bé, en el final ho vaig aconseguir. I llavors vull fer un poema seu que per mi és molt important, és molt bonic, és fantàstic, però crec que parla de nosaltres, crec que parla de lo que jo vos he dit, d'aquesta passió. En el nostre cas és aquesta passió per llibres, per la literatura, i és un llibre que parla de la passió, d'una condició de vida. Per tant, el que voldria és que aquest poema vos inspirés i que atribuíssiu a aquesta passió la passió que vosaltres vulgueu, ja sigui llegir, escriure o el que sigui, però que això sigui un aliment i una energia per la vostra vida. I ja que estem a dimarts, que això vos ajudi a tirar la resta de setmana. Doncs vos faré hipertensió. La pressió sempre ha estat elevada al nivell en què em moc, perquè si no risco no visc, i si no visc no té sentit escriure, i com viure sense escriure. Així que la pressió sempre ha estat elevada al nivell en què em moc, perquè vull escriure, i no hi ha escrit sincer sense que el cap del que escriu exploti. I per això tot el que faig és a pressió i porta problemes, perquè els problemes són moviment, són lluita, són motor. I per això tot el que faig és a pressió i porta problemes, perquè els problemes són inspiració. I el viure surant, que se'l quedi un altre, que jo vull menjar torrossos de terra, i la cuirassa transparent, que la vesteixi un altre, que jo vull enganxar-me els dits a cada porta, que jo vull entrar en un tornado i donar voltes i tirar-me un riu cabalós, i que se m'emporti. La probabilitat de quedar-m'hi sempre ha estat elevada al nivell en què em moc, perquè si vull escriure he de viure i no patir per si se'm para el cor. I últim poema, que a més està fet per vosaltres. És un poema que he escrit especialment per l'ocasió. Fa molts anys, en un llibre que se diu Bolero, un escriptor mallorquí que se diu Hilari de Cara va fer una oda als seus alumnes, perquè en Hilari va ser professor d'institut durant molts anys, abans d'anar-se'n a Nova York i fer-se amic d'en Leonard Cohen, que això és tota una altra història. Carai, és impressionant. Va dirigir un centre cultural a Nova York i allà hi anava en Leonard Cohen perquè el bar era barat. Sí, o sigui, la història és fantàstica. I aquest poema, Alumnes d'en Hilari de Cara, sempre m'ha agradat tant que me l'he volgut fer meu. El darrer llibre que he acabat de publicar ara se diu El Corc i jo sóc això, jo sóc un corc. Jo sóc aquest corc que ha anat devorant llibres i ha anat traient l'energia. Se podria dir el vampir ben igual, no? Ja he xuclat la sang de les coses que a mi m'agraden. Com ara he xuclat la vostra atenció. I per tant, aquest xuclament i aquesta cosa vos vull donar les gràcies perquè heu estat unes persones escoltadores meravelloses, heu reaccionat molt bé, heu rigut fantàsticament. Bueno, me'n vaig a casa elevadíssim. Jo sí que tenc energia per tota la setmana. I el tema és que aquest poema que fa 20 anys que vaig escrivint i reescrivint, per cada ocasió especial el faig, adaptat a les circumstàncies del moment. Per tant, tot i que hi ha una versió canònica ja que la plantilla, que podríem dir, no? La placa base, vos vull fer a vosaltres aquests alumnes, perquè durant aquesta estoneta i amb aquesta lliçó inaugural m'he sentit una miqueta menys ignorant i una miqueta més mestre vostre. Però al final vos he de dir
que això no és així, perquè jo sempre que he estat mestre dels meus alumnes d'escriptura creativa, professor d'anglès, que també ho he estat molts anys, en el final jo sempre he pensat que era jo el deixeble, perquè aprenia molt dels altres. I crec que de vosaltres avui no ho sabeu, però he après molt també de vosaltres. I vos desig que vos vagi tot molt bé. Moltes gràcies per tot plegat i gràcies sobretot per haver estat una mica d'alumnes meus avui. Alumnes, vam una cita de Hilari de cara per dir Hilari va ser important, que diu: els meus alumnes, els meus amics, els meus iguals, els meus bandarres, fills de puta. Calma, calma. I quan vos veig amb els ulls ametllats per l'alegria, amb els corets frements per anar a llegir llibres, amb els vostres furors per dirigir i participar dels millors clubs de lectura del món i per conquerir totes les galàxies i totes les vies làcties en les vostres il·lusions, les vostres programacions, els vostres volums que il·luminaran la vida, perquè teniu el poder indestructible de l'entusiasme. Estic molt content d'haver-vos parlat de Borges i de Tarantino i de Chirves i de Josep Maria Llompart i d'haver-vos evocat en Antònia Vicenç i en Blai Bonet, en Pasolini, en Bradbury, en Truffaut, en Eduard Sanahuja, en Reinaldo Arenas, en Àngel Terrón i en Mortadelo i Filemón. En Iris Murdoch i en Anahual i, evidentment, el diví Marquès de Sade. I haver compartit poemes meus que prodiguen la passió i haver pogut inaugurar aquest èpic curs de clubs de lectura a la Biblioteca Fages de Climent de Figueres, avui, dimarts 16 de setembre del 2025. Tu, i tu, i tu, i també tu, vos afegiu en conjunció a l'orgia. Alumnes, camarades, bandarres, col·legues en l'art del fervor. I jo, contemplant-vos, soc tota emoció, perquè mai no fareu res més, cap altra cosa, que llegir, veure, riure, cardar, devorar llibres en grafomania i eufòria, meravellar-vos amb delícia, xerrar en gràcia i en fructífera indecència, i ser del cert que no patireu cap mala casta d'impaciència, perquè esperareu en tota la calma del món que pel mateix preu algú vos mani a l'escorreguda sideral i a la independència. Moltes gràcies, molt bon curs, molt bons llibres, moltes alegries i sé que el destí mos reservarà qualque futur encontre o reencontre més endavant. Per tant, no vos dic adeu, vos dic fins aviat.